Sí, li hem manifestat a la delegada del govern la nostra preocupació perquè davant d'un moment històric en la Comunitat Valenciana en la que estem perdent drets, el col·lectiu LGTBI, tenim certa preocupació de que determinats discursos d'odi calen en part de la ciutadania i que aquest dia poguera haver algun tipus d'incident. No obstant, ens ha transmès la seva convicció de que els cossos de seguretat estaran sempre com han estat recolzant-nos i respaldant un dret, com és el dret de la manifestació, pels nostres drets com a col·lectiu LGTBI+. ¿Cómo ha ido? Sí, bueno, efectivamente hoy Lambda, el colectiu Lambda, ha vingut ací a la delegació del govern per a transmetre-nos exactament quines són les seues ocupacions i preocupacions de cara a aquesta gran manifestació que tots els anys celebrem del Dia de l'Orgull en la nostra comunitat i especialment en la ciutat de València. En la seva ronda que estan fent i que després ell, el coordinador del col·lectiu Lambda, podrà també contar i explicar amb més detall. Sí que en aquesta ronda que estan fent amb les administracions, jo com a delegada del govern i des de la delegació del govern, li he transmès el nostre compromís per a treballar i garantir la seguretat de totes les persones que van a participar en aquesta manifestació que, com bé dic, tots els anys és una cita de referència per a la ciutat de València i per a tota la comunitat valenciana i per a tot un país, no? Que és en Espanya que també celebrem el Dia de l'Orgull a nivell nacional i internacional. Per això, com bé li he transmès, en els dies més pròxims a la data de la manifestació, farem també una reunió de treball a nivell tècnic amb les forces i cossos de seguretat de l'Estat per a coordinar amb totes les forces i cossos d'una manera més garantida aquestes mesures de seguretat que s'establiran.